Hola. He dit hola. T'he dit hola? No, no m'has dit hola. Ho hagués sentit. Ah, no és això? M'estàs dient antipàtica? No saludo la gent, que no sóc simpàtica, no? Tinc cara de mala llet? No he fet la migdiada. Creus que estic sord? Creus que no escolto les persones? Potser és que estic dins la meva bombolla i no escolto. No compenetro amb la gent. Penetrar. Per cert, t'havia de dir alguna cosa. Ah, sí! Hola! Hola. Hola! Què fas? Hombre... Res. Home, res, qui diu res? És soso no fer res. No pots no fer res, no? Jo què estic fent? Res. Estàs parlant amb mi. I jo? Què faig? He sortit de la meva bombolla? He compenetrat. Has penetrat una bombolla? Però tu? No. No? Saps? No. Tu vas al gimnàs? Jo hi vaig. Segur que t'aniria bé per desconnectar una mica. I a més així et poses en forma. Mira, l'altre dia vaig anar a una classe d'aquestes d'abdominals que hi fan i quan Tio, vaig... necessites follar. Cardar un clau. En fi, mullar el xurro. Necessites... compenetrar. El xurro. A veure, com t'ho explico? No m'agrada el gimnàs, Eloi. No m'agrada, trobo que és un lloc pobre. I no pobre perquè hi falti gent, perquè n'hi ha, i n'hi ha molta. Però... penso que... sembleu... ratetes. Ratetes. Sembla una rateta. És poc masculí. Li falta el xurro. Jo crec que són més hàmsters. Són més hàmsters. De veritat que sembla una rateta? Clar. Tinguem un hàmster d'animal. Que maco. Tinc gana. Una rateta. Amb aquests abdominals. No sé, vaig fer cames, vaig fer braços i després vaig córrer. El guaperes aquell sí que semblava una rateta. Aquest pijama t'afavoreix. És molt maco. És nou? És un pijama. Un pijama no és ni maco ni lleig, és un tros de roba. Un pijama. Vale, un pijama és un pijama. Però amb aquest estàs més guapo. És el pijama. Sabia que no me l'havia de comprar. Sóc lleig. Home, Eloi, tampoc és això. Tranquil. Pensa que només te'l poses aquí. Al pis. Per mi el pijama és com la meva ànima. Em defineix tal com sóc. Ho entens? Sí, clar. T'entenc. Creus que són feliços? Qui? Els pijames? Estàs fatal. No, els hàmsters.
Tu ets feliç? Sí. No? No. No? Sóc feliç. Necessites un hàmster per ser feliç? Necessites algú per ser feliç? No pots ser feliç sol? Jo sóc feliç aquí amb tu. Tu ets feliç aquí amb mi? Jo sóc feliç sempre. Jo visc dins la felicitat. Som com ànimes bessones. Com dos bessons que sempre són iguals, doncs el mateix. Clar. Necessito un bessó i seré feliç. Necessitem un altre company de pis. On vols posar un altre company de pis? Tu i jo vivim molt bé aquí, Eloi. És perfecte. Sí, de fet tens raó. No ens cal un altre company de pis. Un altre company de pis ens molestaria, saps? Home, molestar tampoc. Simplement que no hi cap, Eloi. No tenim espai. Clar, tens raó. Sí. Molt millor així. Nosaltres dos. Sols. Així podem fer les nostres coses. És el que hem estat fent fins ara. Fa 3 anys que vivim junts. No sé quin canvi hi ha hagut. Sí, Marta, sí. Tens raó. Però ara ho veig tot diferent. Sí. Ara ho veig tot molt més clar. Espera. Eloi, m'estàs insinuant el que em penso que m'estàs insinuant? Bueno, depèn de com t'ho miris, però... Bueno, De veritat creus això? a veure... 3 anys visquent tu i jo aquí sols, vulguis o no, que és prou comprensible, no? Home, doncs ho podries haver dit abans. És que de vegades tens uns collons. Tens raó. Ho hauria d'haver pensat abans. Però ja saps com soc. Necessites follar, Eloi. I o ho arregles de seguida o et quedaràs sol. Si em deixessis, ja estaria arreglat. Ho tinc clar, Eloi. Aquest estiu en busquem un. Necessitem un altre company de pis. Però no t'entenc. Per cert, posa't la bragueta, que se't veu tot.